Loren. En el no record perdura el record, com el bosc perviu en la fusta pilada, el prat en l'olor de fenc acabat de segar i el llac en la boira que trem a la seva superfície. Rere la bellesa s'amaga el retrat de la joventut, igual que un mot oculta el sentit d'un altre mot. La resplendor de l'horitzó descriu en el bosc el poema, clarobscur entre allò dit i allò no dit. Cadascú somia els seus somnis, però la nostra vida potser és tan sols el somni que algú somia.